Bon dia, jo sóc na Maria del Mar Gaita, responsable del Museu Cracòvic, que és un centre del Departament de Cultura, Patrimoni i Política Lingüística del Consell de Mallorca. En aquest projecte d'intercanvi entre museus sóc en el Museu d'Art Sacre de Mallorca. La peça que he triat per comentar és aquest retaule de Sant Pau, que presideix aquest espai en el que me trobo. Aquest espai, tot i que actualment forma part del recorregut del museu, en realitat és l'oratori del Palau Episcopal. He triat aquest retaule perquè si visiteu el museu, que vos anima a fer-ho, asseguts aquí podreu contemplar un retaule gòtic, un retaule medieval, que se conserva sencer i exactament ubicat en el lloc pel que va ser projectat. Això és una cosa que m'agrada bastant d'aquest museu, que les peces no estan a sales neutres o espais sense valor, sinó que és un recorregut pel Palau Episcopal. I bé, sobre aquest retaule, comentar que a la part superior hi ha uns escuts que s'han identificat com els escuts del bisbe Antoni de Galiano, que fou bisbe de Mallorca entre 1363 i 1375. El bisbe Antoni de Galiano també, com a promotor del retaule, apareix representat en el peu de Sant Pau, més petit com a símbol de respecte. És un exemple perfecte de lo que seria aquesta funció, podríem dir, didàctica dels retaules medievals. Tenim un espai central, en aquest cas dedicat a Sant Pau, que se l'identifica pels objectes, pels símbols. En aquest cas és l'espasa, que és un símbol de justícia, i en els laterals les principals escenes de la vida de Sant Pau. I bé, sobre l'autor, se l'anomena, els historiadors de l'art l'anomenen convencionalment mestre del bisbe Galiana, perquè és un mestre que encara no s'ha pogut identificar, tot i que sembla ser que podria ser Pere Marsol, que és un artista important a la Mallorca de la segona meitat del segle XIV. I bé, convidar-vos a venir a aquest museu i també que està recentment reformat, amb un recorregut temàtic i uns textos molt més accessibles, i a seguir-los a les xarxes socials, que són molt actius i comparteixen continguts interessants.